institucions, des de la política. Les comissions parlamentàries s'han reunit avui juntament amb especialistes per debatre cadascuna de les noves lleis que aprovaran demà. El catedràtic de la Universitat de Barcelona, Jordi Mates, ha comparegut a la Comissió d'Empresa i Coneixement de la Setmana del Parlament Universitari. El professor ha explicat l'organització dels sistemes de beques dels estudiants i també ha fet una petita retrospectiva de l'evolució de les universitats catalanes. Des de l'any 1981, que va ser quan vaig començar, fins avui, la universitat ha canviat moltíssim. Molt. El secretari del Consell General de Joventuts de Catalunya, Guillem Dorsa, ha comparegut a la Comissió de Treball, Afers Socials i Famílies, on ha posat damunt la taula dades com la taxa d'emancipació dels joves, que es situa als 30 anys segons enquestes de l'Observatori Català de Joventut i n'ha culpat el sistema laboral. A més, el secretari ha fet una radiografia del mercat laboral juvenil. Actualment venim d'una crisi molt important en què ha generat pèrdua de llocs de treball, precarització del sistema, hi ha molts joves que viuen sota el llindar de pobresa. La sessió de la Comissió d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència ha estat protagonitzada pel director general de Cooperació, Empresa i Desenvolupament, Manel Vila, que ha instat els joves a centrar-se en els interessos de Catalunya, però també ha recalcat la importància de la internacionalització del sector. Després de la intervenció de cada expert, els portaveus de cada partit han intervingut per donar el seu punt de vista i s'ha dut a terme petits debats. Des de les institucions, des de la política.